Què pensaríeu si us digués que un tros de pa pot ser la guspira d'una revolta increïble? Que estic boja, oi? Doncs al segle XVIII a Barcelona el pa va ser la raó d'un episodi brutal. Quedeu-vos, que sabreu el pa que s'hi donava a la Catalunya d'aquella època. La cosa comença així. És el 1789 i Barcelona no és la ciutat guai i desbordada de turistes d'avui. Barcelona està sota el domini dels Borbons des de fa 75 anys, és a dir, des de la Guerra de Successió. Quan Felip V de Borbó guanya la guerra el 1714, aboleix les institucions catalanes. És a dir, fora la Generalitat de Catalunya, fora les Corts Catalanes, és a dir, el Parlament, fora el Consell de Cent. I un cop abolit tot això, deixa el govern dels catalans en mans de gent triada per ell directament. Que feien una mica el que volien. Es van crear nous impostos i on ara hi ha el Parc de la Ciutadella de Barcelona s'hi va construir una fortalesa per vigilar contínuament els barcelonins. Com en una mena de gran hermano, però monàrquic i permanent. Imagineu-vos-ho bé. Fins aquell moment, allà on ara hi ha el Parc de la Ciutadella, hi havia un barri molt poblat, que es va fer enderrocar. 5.000 barcelonins van ser expulsats de casa seva. I en aquest espai s'hi va construir la Ciutadella, amb canons apuntant directament cap a la ciutat. Tot per recordar al poble que havia perdut la guerra i perquè tingués clar qui manava a partir d'aleshores. Però passen els anys des de la desfeta de 1714 i a partir del 1730 els comerciants catalans tornen a tenir permís per vendre productes a les colònies americanes a través de Cadis. L'agricultura millora gràcies a les noves tècniques i l'economia prospera. Però d'això se'n beneficiaven sobretot els més rics i els que havien donat suport als Borbons durant la Guerra de Successió, mentre que la gent al carrer passava gana, perquè els preus pujaven i els sous no eren suficients. Una simple barra de pa es va convertir en un aliment de luxe. I aquí comença el problema. El 1789, després d'anys de males collites, els preus del blat i de tot el que se'n fa, com el pa, es tornen inassumibles de veritat. El pa no era només car per les males collites de blat, a més. No. El govern i els comerciants especulaven amb el pa. És a dir, pensaven que si en posaven molt poquet a la venda, la gent estaria desesperada per quedar-se'l i en pagaria el que fos. I ells guanyarien més diners, esclar. Això a la vegada faria que no s'esgotés de cop tot el pa que hi havia. Però el que no van pensar és que el pa era la base de l'alimentació. Molta gent és que no en podia menjar menys, perquè no tenia cap alternativa. Les barcelonines es van afartar d'aquesta situació. Elles eren les que anaven al mercat cada dia i veien com canviaven els preus i que el pa no parava de pujar. Així que van decidir que si ningú les escoltava, farien soroll. Molt soroll. Així doncs, el 28 de febrer del 1789, les dones de Barcelona surten al carrer amb una cara de pocs amics a demanar explicacions als responsables de la situació. Allò no va ser la revolució dels somriures, no. Van anar als mercats i a les botigues, van saquejar la fleca municipal i van buidar magatzems, trencant finestres i tirant sacs de farina al carrer. També hi va haver protestes en altres ciutats catalanes, com Mataró, Vic i Sabadell. I no es van quedar soles. La seva determinació va animar molts homes, també farts, a unir-se a la revolta. La ciutat es va convertir en un caos. Els comerciants no sabien com contenir la gent i el poble es feia cada vegada més fort. Centenars de persones es van congregar al Pla de Palau, davant la casa del capità general, exigint que s'aturés la pujada del preu del blat. I també el de la carn, el del vi i el de l'oli. Els nobles, fins i tot el bisbe, es van veure obligats a fer de mediadors, a prometre que el preu no pujaria més. Després de 3 dies de revolta, les autoritats van restaurar l'ordre i el preu del pa no va pujar més. Però, en canvi, la revolta sí que es va pagar un preu molt alt per la repressió. 7 persones van ser condemnades a mort. Aquesta revolta va quedar gravada com una lliçó per qualsevol que es pensés que la fam es podia ignorar. Spoiler, no es pot ignorar. De fet, curiosament, el preu del pa també va ser un dels motius que va impulsar la Revolució Francesa uns mesos després d'aquells fets a Barcelona.
Els rebomboris del pa van ser una de les primeres vegades que les dones es van unir en massa per defensar els drets més bàsics. Així que la pròxima vegada que algú us digui que un tros de pa no és més que un tros de pa, recordeu aquest capítol de la nostra història. Vinga, fins la propera! Què vol dir que s'especulava amb el pa? A. Que es destruïa perquè no n'hi hagués per menjar. B. Que s'exportava tot a les colònies americanes. C. Que els comerciants i autoritats en posaven poc a la venda per poder cobrar-lo més car. La resposta correcta és la C. Qui va començar la revolta del pa del 1789? A. Els comerciants del pa. B. Les dones de les classes baixes. C. Els habitants de les colònies americanes. La resposta correcta és la B. Com va acabar la revolta? A. Els nobles es van negar a estabilitzar el preu del pa. B. Es va estabilitzar el preu del pa, però hi va haver molta repressió. C. Les classes populars van passar a controlar els magatzems del pa. La resposta correcta és la B.